Ja fa molts anys que seguia el grup d'arpilleristes de l'Ateneu. El seguia amb la distància. Anava a veure les seves primeres exposicions al Palau Robert, em quedava enlluernada amb tot el que es podia transmetre amb allò, i el 2015 vaig fer el pas. El 2015 vaig venir cap aquí i vaig decidir provar-ho. Jo de cosir no en sé res, no en sé gens. I realment no sé cosir ni un botó, sempre m'han dit que els coso malament. Però amb les arpilleres el que he descobert és que el més important no és saber cosir, és tenir alguna cosa que explicar. I quan et poses, comences a gaudir del què diré, com ho cosiré, i comences a tocar teixits i a veure com ho fas i com ho poses, i si a sobre això ho fas amb més dones, aleshores ja és fantàstic. És un procés emocionant. Comences amb una idea, la dibuixes, la penses, la comences a composar sobre l'arpillera i al final no és exactament allò que havies pensat perquè mentre la vas fent vas evolucionant, no? Per tant, és una història viva. I l'altra cosa que m'agrada molt és quan, passat un temps, me les trobo, no? Perquè aleshores te'n recordes ja no només de l'arpillera final, sinó de tot aquell procés, moltes vegades de recerca, moltes vegades d'intentar plasmar allò que penses, allò que sents, no? I una mica és això el que fan les arpilleres, treure el millor de tu i el millor del grup amb el que treballes. Així que des del 2015 m'apassiono amb cosir quan no sé cosir.